El taller l'Art de Vendre's consisteix principalment en partint d'una peça meva que es diu l'Art de Vendre, en la que intento fer un exercici de mercantilització per tal d'adaptar la meva pràctica artística al mercat. Surten unes qüestions bastant interessants, com és la figura de l'artista, la creació d'una marca, unes qüestions que són interessants a l'hora de plantejar-se la professionalització de l'artista, i la idea és, a partir d'aquesta peça meva, analitzar aquestes qüestions per després adaptar-les a les peces de l'exposició Caminar sobre el gel. L'assignatura de professió i context, que està dividida en dos grups, un de disseny i un d'arts visuals, que són justament el grup que estem aquí, doncs està pensada, està dissenyada per oferir tota una sèrie d'eines, tant a nivell teòric com pràctic també, per tal que els futurs creadors de l'escola doncs, entenguin què és el que es trobaran quan surtin, no? En aquest món professional, que està travessat, diguéssim, per molts condicionants, no? No només pel que fa al mercat, sinó també doncs, per tota una sèrie, diguéssim, de codis, de pautes, de protocols, no? Els quals moltes vegades també hem de saber mirar amb una certa distància crítica. La pregunta que subjau una mica al taller seria si per tal de professionalitzar-nos ens hem d'adaptar al mercat. Aquest taller ha sigut bàsicament dos dies, dues sessions, i a la primera sessió el que vam fer és pues, analitzar profundament la peça aquesta meva a l'Art de Vendre, i a partir d'allà llançar unes preguntes que servien per analitzar les peces de Caminar sobre gel. La segona sessió, els alumnes ja estaven repartits en grups i cada grup tenia una peça que havien escollit de l'exposició, la que analitzarien tots aquests temes que havien plantejat en l'Art de Vendre. La idea era intentar doncs, analitzar, treballar, discutir col·lectivament amb els alumnes quines eren justament no, avui dia les formes en què l'artista contemporani doncs, du a terme el procés de professionalització, és a dir, passant des de les diferents fases de recerca, producció, sobretot la d'exhibició i promoció, que és la que finalment acaba tenint lloc en un centre d'art com aquest.